El 8 de març fou reconegut per l'ONU com el Dia Internacional de les Dones. Els orígens es remunten al 1857, a la vaga de les obreres tèxtils nord-americanes i a l'incendi de la fàbrica Cotton o de la Triangle Shirtwaist Company a Nova York, el 25 de març de 1911. Una indústria tèxtil on treballaven 500 persones, la gran majoria dones i immigrants joves. En aquest darrer incident varen morir 142 obreres que l'any anterior havien fet una gran vaga per demanar unes condicions laborals més bones. A tots els pobles, a tots els municipis, se celebra el 8 de març amb activitats, accions diverses i amb manifestacions vindicatives per recordar que no està tot fet, i ho sabem. I per això ens cal seguir impulsant lideratges de dones que transformen i fer passes per lluitar contra aquesta cultura masclista que té por a fer canvis. El 8 de març del 2023 volem reconèixer els lideratges individuals i col·lectius de les dones que en diferents sectors i de diferents maneres transformen la nostra societat i cada un dels nostres pobles. Les dones són presents en tots els àmbits: les arts, les ciències, l'economia, les cures, les vindicacions laborals, l'organització política, l'ensenyament, en els centres de salut. Són científiques, empresàries i esportistes. Fan voluntariat en associacions de gent gran, AMIPAS, clubs esportius, associacions de suport mutu. Per això, com a corporació municipal i com a veïns i veïnes d'aquest municipi, reconeixem el lideratge i la tasca de les dones del nostre poble i per part nostra ens comprometem a impulsar el nostre municipi un pla estratègic participatiu d'igualtat que incorpori la mirada interseccional, incentivar la corresponsabilitat de totes les persones, indistintament del gènere, en les tasques de cura, potenciar la participació de les dones en els àmbits de presa de decisions, potenciar els lideratges de les dones en tots els sectors, econòmic, social, polític, esportiu, científic, etc., de les dones del nostre poble, posar en el centre de les polítiques municipals la vida de les persones i la seva cura, potenciar polítiques de sostenibilitat mediambiental, formar-nos i incentivar la formació de responsables polítiques i polítics per millorar la resposta davant la realitat de les dones i nines del nostre poble. Oferir a la ciutadania i sobretot a les dones espais de trobada i formació. Promoure els mitjans necessaris per fer efectiva la inclusió en el nostre municipi de totes les persones, respectant la diversitat i la pluralitat. Promoure el benestar de les dones més grans del nostre municipi, reconeixent el seu lideratge. No fer cap cas enrere en les polítiques d'igualtat de dones i homes en el nostre poble. No utilitzar la violència masclista com a instrument per fer partidisme i electoralisme. Moltes gràcies. Quiero ir, y me voy a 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 ir, y me vo